La millora de la qualitat de vida de les persones grans és el principal objectiu de la llar. Es va inaugurar l'any 1949 com una residència per a la gent gran. Des de fa 15 anys també ofereix altres serveis a les persones dependents. A la residència hi ha 153 usuaris, però la llar dona servei a 4.500 persones cada any. Bueno, la iniciativa de la llar comença l'any 40, principis dels 40, i s'inaugura l'any 49, l'edifici tal com el veiem ara, des de l'any 49, això vol dir que ja portem 65 anys d'història. Realment, els primers anys, fins fa al voltant de 10 o 15, era únicament una residència, la Fundació. I ara, actualment, la Fundació ha esdevingut una plataforma de serveis. No? Se'ns coneix molt bàsicament per l'àmbit residencial, però en canvi, al llarg de l'any, des de la Fundació, des de la llar, donem resposta a més de 4.500 persones cada any. I en canvi la residència té una ocupació al voltant de les 153. Per tant, podem entendre que la Fundació és algo més que el centre residencial del qual probablement se'ns coneix més. No és més que una continuïtat del que hi ha a la societat. Són persones que venen a viure aquí, hi ha persones que ja eren molt vitals i aquí continua sent-ho, i persones que potser al principi els hi costa, però després se'n van engrescant a les múltiples activitats que aquí n'hi ha. La llar disposa d'un servei de restauració social. Fa 1.500 menús i dona resposta a domicilis particulars, altres col·lectivitats de la ciutat i els mateixos residents. A banda de la residència, la llar compta amb 4 apartaments amb serveis. Es tracta d'habitatges dins l'àmbit residencial. Les persones que hi viuen tenen la seguretat d'estar ateses, però gaudeixen d'un habitatge on se senten com a casa. Hauríem de poder cobrir qualsevol perfil, volem cobrir qualsevol perfil de persona que en algun moment determinat de la seva vida creu necessari o és necessari que rebi una atenció per un tercer. Per tant, podríem rebre persones autònomes que se senten molt més segures en un entorn residencial o en un centre de dia que no pas soles a casa, on consideren que hi ha certs riscos que són propis de l'edat, fins a persones molt, molt, molt dependents on pràcticament totes les coses que han de fer cada dia no les poden fer gens soles, sinó que sempre necessiten ajuda d'algú per fer-les. No? Vaig venir molt convençuda i bueno, no m'he hagut d'empenedir per gens, al contrari, ja estic molt bé i ho aconsellaria a tothom. Tot el ventall de possibilitats des de la plataforma de serveis el podem atendre, sí, sempre. O a casa nostra o anant a casa d'ells, o combinant casa d'ells amb casa nostra. No? El centre de dia ofereix als seus usuaris el manteniment de capacitats cognitives, físiques i relacionals. S'atenen unes 110 persones dividides en 5 espais. Es fa una valoració prèvia abans de començar el servei, on es té en compte com és la persona i quines capacitats té. El nostre oferiment és atendre's en el domicili, tenim serveis d'atenció domiciliària, ens anem a casa de les persones i les atenem in situ en aquelles necessitats que d'alguna manera poden ser pròpies de la situació en les que es troben i les capacitats que tenen. També tenim el centre de dia, un espai que juga molt amb les famílies entre el domicili i poder estar en els nostres equipaments i que dona actualment una cobertura de fins a 130 persones al dia. Cada dia en el centre de dia ens estan venint al voltant de 125. Dintre dels programes del centre de dia o maneres d'atendre, doncs el centre de dia és un servei on intentem fer cultura de la mobilitat. Quan una persona es mou, té moltes més capacitats de mantenir capacitats que no passis passar tot el dia assentat o sense aquest moviment. El moviment fa que cognitivament estiguis més despert, que relacionalment puguis tenir una xarxa més àmplia i que físicament et trobis bé. Aquestes tres vessants fa que bueno, la persona se senti en plenitud. Com intentem la cultura de la mobilitat? Doncs fent activitats, incorporem activitats com són pròpies del domicili. Podria ser que les persones escombrin el seu propi espai o que les persones s'aixequin a posar-se els suplements o que les persones parin taula, o sigui, coses que impliquen un moviment que a ells els hi aporta un valor i que omples el seu dia a dia amb coses que per ells són productives. O sigui, algo que sigui que no tinguin sensacions de que venen aquí a perdre el temps, al contrari. Una altra cosa molt important del centre de dia i a nivell de fundació
és que som una fundació on intentem treballar sense posar contencions, sense que ningú porti contenció física. I això requereix una feina molt i molt gran de saber molt la història de vida de la persona, com podem fer que en un estat d'agitació aquella persona baixi de l'estat d'agitació a través de la seva història de vida, a través dels seus gustos, desitjos, a través d'incorpores personal de supervisió, o sigui, en comptes de tenir la persona cinxada, poses més personal que supervisa la sala per tal que si hi ha una situació de risc, doncs evitar-la en personal i no tant amb una contenció. A la zona de fitness, els usuaris treballen les capacitats físiques perquè puguin ser més funcionals. Bàsicament que la gent es pugui desenvolupar, que pugui portar una vida el més funcional possible dins de les seves activitats de vida diària, que puguin deambular, que puguin transferir, si puguin anar al lavabo, que es puguin rentar, que puguin menjar, que puguin ser vàlids per la seva funcionalitat diària. Alguns dels residents de la llar fan tasques de voluntariat intern, per exemple, a la bugaderia. Això fa que la residència funcioni com una casa. Nosaltres el que intentem és que quan venen a viure a la residència no sigui un trencament de la seva vida anterior, sinó que sigui una continuïtat de lo que ells volien i podien continuar fent, el que es diu el projecte de vida. Hi ha coses que poden continuar fent aquí i altres coses que se les ofereix de nou. Per exemple, doncs ara estan fent un taller d'informàtica o a l'estiu han fet tallers d'idiomes, el francès, per exemple. Coses que els puguin motivar i interessar. La llar ofereix una atenció integral als usuaris. Llavors, conèixer la persona d'una manera integral i una manera global implica que des del primer dia de l'ingrés intentem conèixer-la més enllà de les etiquetes que pugui portar, com poden ser una demència d'Alzheimer, un Parkinson, una cardiopatia o una diabetis. Intentem conèixer la persona amb tota la seva globalitat i això implica conèixer els seus principis, les seves creences, valors, el seu recorregut de vida, les seves rutines, les relacions que sempre ha establert amb l'entorn. Llavors això implica un temps, l'hem d'anar coneixent a mica en mica i a mesura que anem coneixent aquesta globalitat, aquesta identitat de la persona, anem adaptant el planning d'activitats a ell, als seus interessos, als seus valors, el que vol i el que no vol, el que necessita i el que no necessita. I el planning d'activitats poden ser tant activitats grupals, per una banda, com activitats individuals. Les activitats grupals sí que és veritat que apostem molt per elles perquè bueno, creiem en agrupar persones que puguin tenir necessitats o interessos similars i fomentar la interacció entre aquestes persones. Perquè passa una cosa que nosaltres quan ens despertem al matí ja ho tenim tot fet. Tenim unes coses programades de classes que ens fan i esclar, ja saps, avui és dilluns, toca cosir, per dir alguna cosa. Avui és dimecres, toca doncs, el que sigui. Memòria. Fem classes de català. També l'estiu es fa un mes de cada idioma. Fem francès, en un mes, ho sabem tot. Diuen, hem arribat a Perpinyà, ens diu la professora. Bueno, perquè és clar, som grans i un mes que vol, però ens ho passem molt bé. I som una gran família, llavors com que el que pretenem precisament és que ells visquin l'ingrés residencial com una continuïtat en el seu projecte vital, no com un abans i un després, doncs intentem que ells se sentin com a casa i nosaltres formem part de casa seva. Tenim tota l'amalgama de professionals necessaris perquè la mirada que fem a la persona sigui integral, sigui conjunta i sigui d'equip. T'ha d'agradar. Com a fisioterapeuta t'ha d'agradar perquè els objectius que te planteges aquí de recuperació evidentment són molt limitats, però per ells són molt importants i llavors tu com a fisioterapeuta t'has d'adaptar. Fas una rehabilitació global i amb les persones doncs, arribes allà on tu creus que pots arribar. Ho he après moltíssim. Bueno, jo sempre ho dic, jo vaig començar a treballar aquí a la casa amb 22 anys, era una nena, m'acabava de treure la carrera, vaig estar fent les pràctiques aquí i després ja vaig començar a treballar de seguida. Acabava de sortir de l'ou, no sabia res, llavors bueno, jo m'he format com a persona i em segueixo formant com a persona aquí. Per mi la llar ha sigut una escola. Ha sigut una escola com a empresa i ha sigut una escola pel tracte que he tingut amb ells, perquè de la gent gran pots aprendre moltíssimes coses.
Ara sembla que estiguem retrocedint una mica amb tot el context actual. Esperem que a la llarga tornem a recuperar el que ens havia costat tant d'aconseguir. Però bueno, sí, tot i així s'ha de continuar treballant, evidentment. S'ha de continuar treballant perquè bueno, són un col·lectiu vulnerable, precisament perquè vivim en una societat de canvis constants i ells pues, a vegades es troben una mica fora de lloc, no? En aquesta societat de canvis. Llavors també és feina nostra intentar-los integrar. El que notem és que cada vegada les famílies o les persones entren en perfils més assistits. Centres residencials, no la fundació com a tal, que té molts serveis, però la residència cada vegada és un servei molt més finalista. La gent hi va quan realment es troba molt més necessitada que abans. Abans segurament entraven als centres residencials estan encara bastant bé. El que ens trobem és que la residència la gent hi va quan la seva dependència ja és molt més alta. Això condiciona, evidentment, l'atenció que has de donar, perquè a més dependència, més recurs i més esforç. No?